Hola, bon dia. Què tal, estimades famílies del Col·legi CIDE? Jo som en Xavi, molt de vosaltres ja em coneixeu. Soc en Xavier Muñoz i soc el responsable d'educació emocional de l'escola. I bé, la intenció que tenia fent aquest vídeo era una mica donar algunes pautes, algunes eines a nivell de família i després també fer algunes recomanacions d'algunes lectures que poden ser interessants per aquests dies. Aquells que tinguin algun moment per poder llegir. Durant aquestes setmanes ja he enviat, sobretot a partir de 6 de primària, alguns vídeos als vostres fills per poder gestionar aquest moment de confinament, algunes eines i recursos per poder estar bé i tenir cert benestar emocional. Espero i desitjo de tot cor que totes les famílies tots estigueu bé i amb bona salut, val? I clar, una vegada ho he fet amb alumnes, m'agradaria donar una sèrie de consells, no? A les famílies. Una cosa important en la que m'agradaria començar aquest vídeo és en la definició de la paraula crisi, la paraula crisi en japonès. La paraula crisi en japonès és molt curiosa perquè es forma amb dos conceptes molt interessants. Un és perill i l'altre símbol és oportunitat. Val? Sempre m'ha creat molta curiositat aquest concepte perquè els japonesos veuen qualsevol problema com una oportunitat. Una oportunitat per generar un aprenentatge, per construir un saber nou. Al final, durant la vida tots tenim problemes. I hi ha dos tipus de persones, no? Hi ha aquestes persones que sempre se queixen de tot, és que... I després hi ha persones que només cerquen solucions, no? Són els que diuen, ai que, ai que, ai que, no? Hi ha persones que sempre se queixen per qualsevol cosa, hi ha persones que sempre cerquen solucions, intenten trobar motivacions per viure, no? I donant aquest concepte el que significa crisi a la cultura japonesa, crec que aquest moment de confinament és una oportunitat per tots, i sobretot per les famílies. Em comentaven alguns amics meus que tenen fills que s'estan redescobrint com a pares i mares, estan cercant noves eines a través de xarxes, també jocs, i estan tenint una connexió nova amb els seus fills, i això m'apareix superinteressant. I m'apareix superinteressant perquè fent feina a l'escola, a través de les etapes, un pot veure una cosa molt clara, que sempre comenta amb professors a mode de broma. I és que les reunions d'educació infantil hi van pares, mares, cosins, els predins, hi van els veïnats, hi va tothom. A educació primària, les reunions, hi van els pares. A educació secundària se comença a diluir la presència dels pares per un motiu molt concret, i és que educació secundària, sobretot a partir de 6 de primària, suposa un moment maduratiu, a nivell cognitiu de l'alumnat, de qualsevol persona, on comença la seva construcció de valors. Comença a construir la seva identitat, què vol fer, què li agrada, què no vol fer, amb qui vol compartir el seu temps. I aquesta construcció de la identitat, que comporta certa independència, comporta a la vegada un allunyament de les famílies. I amb això deixen de comunicar. Deixen de comunicar i de tenir una relació tan estreta amb la figura de cuidador més important que hi ha, que són els nostres pares. Val? Si fèiem aquesta distinció en etapes, ja postobligatòria, batxillerat i cicles formatius, la presència de les famílies és molt anecdòtica. Val? Per tant, el primer que volia dir-vos és que hem de generar un aprenentatge. D'aquest moment de confinament hem de treure coses positives. I una cosa positiva és que hem de retornar a aquells que no ho tinguin a tenir un vincle de comunicació amb els nostres fills. Si hi ha una cosa comú a la meva feina, que faig molta intervenció a nivell d'educació emocional, intervenció individual,
perquè els vostres fills m'han vingut a contar problemes o tenen certes necessitats. Una cosa que no saben dir és que no estan acostumats a comunicar com se senten ni a contar els seus problemes. Puntualment ho compten amb alguns amics, però han perdut allò que tenien abans quan eren més petits, aquesta confiança per fer-ho amb les famílies. I crec que hem d'aprofitar aquest moment per demanar-los com se senten dins aquest confinament, com se senten a l'escola, quines expectatives tenen. Perquè molts d'ells, moltes vegades, amb problemes d'inseguretat, amb problemes d'autoestima, em diuen és que ja no li importa a ningú, a ningú li importa aquella allò que ja sent, i quasi sempre no té a veure en que no importi el que sent, sinó té a veure en que no comuniquen el que senten. I a vegades, quan canviem aquest rol, treballem un posicionament distint, comencen a comunicar i se n'adonen que els seus pares, els seus familiars, els hi encanta saber el que els hi preocupa. Val? Clar, només contant els teus problemes te'n pots adonar de que als altres els hi preocupa, de que els altres t'entenen, que els altres tenen ganes de fer-te una abraçada. Val? Per tant, simplement això. Si aquest espai de confinament pot suposar un apropament en els nostres nens, crec que seria algo molt, molt positiu. Val? Perquè després d'això, com jo estic veient, a nivell d'ansietat, a nivell de crisi d'ansietat, de depressió, després comporta problemes aquesta manca de comunicació, que no és responsabilitat dels pares, és responsabilitat d'aquestes ganes d'independència dels nens. Val? Aquestes ganes d'independència no afavoreix gens dins el terreny emocional. I després també m'agradaria parlar-vos de els dos models que hi ha, bé, els dos models més importants de família. Només una mica perquè vos identifiqueu en quines coses feis i quines no, d'aquestes que diré. Hi ha dos models de família clàssics i molt interessants. Val? Un és el model proteccionista. Aquests, en un model proteccionista, els pares volen evitar que els seus fills tinguin qualsevol problema. Val? Sempre estan allà, intenten que està molt damunt, que si els nens s'està trobant algun problema, solucionar aquest problema per als nens, intenten estar sempre a sobre. Val? I això té una part emocional molt interessant, que és que el nen sent el vincle i sent la tranquil·litat de saber que els seus pares hi són. No? O sigui, jo sé quan tinc un problema que tinc en qui confiar. I això és molt interessant. Però a la llarga genera una altra cosa que no és tan bona, que és la baixa tolerància a la frustració. Val? Per què? Perquè aquest tipus de nens, quan estan tots sols i se troben un problema, amb amistats, que suspenen un examen, que hi ha algo que no entenen, que no els hi va bé, se frustren i fan una caiguda anímica enorme. I és perquè estan tan sobreprotegits, estan tan cuidats i mimats, que no tenen espai per equivocar-se. I els nens necessiten equivocar-se, necessiten fer les coses malament, no hi ha més aprenentatge que la nostra pròpia acció. Com a pares, és natural voler protegir els nostres fills. Només hem de tenir en compte que és important regular. És important que jo estigui allà, però a la vegada és important que el meu fill s'equivoqui i que el meu fill se n'adoni per ell mateix d'aquelles coses que no pot fer o que pot fer o que estan bé o que estan malament. Val? Això és molt important. Quasi sempre com a pares volem que totes aquelles coses que nosaltres hem patit no els pateixin els nostres fills. Però és que els nostres fills no aprendran aquestes coses si no els pateixen igualment. Val? Tant això és una cosa molt important. També com a professors, com a professors, que som les dues figures més importants com a cuidadors a nivell de vincle, els pares, les famílies i després els professors, també ens passa. Val? A mi m'agrada molt en el pati veure quan un nen se fa mal quina reacció tenen els diferents professors. No? Un nen se fa mal i quan se fa mal aixeca la mirada i cerca un cuidador, no? Cerca un professor,
I segons la reacció d'aquest professor, el nen farà la còpia d'aquesta reacció. Vull dir, si ve un professor caminant tranquil·lament, com estàs, el nen estarà més tranquil. Si rep un professor corrents, amb aquesta imatge de foc per darrere, de Segona Guerra Mundial, el nen s'alterarà moltíssim més. Jo, a mi, per exemple, quan veig algú que se fa mal, intent entrar en contacte visual, estar a prop, i generar aquest espai de comprensió, que el nen sàpiga que si necessita alguna cosa estic allà, però que si tot sol pot deixar de plorar i aixecar-se, ho podrà fer sense que jo intervengui, però sempre a prop seu. És una mica regular aquests comportaments. L'altre model de família que és molt interessant és el model democràtic permissiu. Aquest model de família és molt comú, molt freqüent i és molt interessant. El model democràtic permissiu, què suposa? Són aquestes famílies on des de petits se'ls ensenyen als nens que tot se pot acordar, tot se pot xerrar, qualsevol cosa se sotmet a votació, tu que en penses, val? Són molt democràtics. I això realment és molt interessant, val? També per la construcció de la pròpia identitat i la seguretat del nen és molt interessant. Però això, allargat en el temps, clar, els nens són nens. I els nens necessiten algú que els amarqui. Els nens, d'una manera molt natural, cada vegada van estirant més la corda. I cada vegada van aixecant més la veu. Perquè han après que la seva veu és important. I aquest tipus de família, que és molt democràtica i permissiva, acaba sent molt permissiva, perquè cada vegada el nen vol més, i el nen se converteix en una espècie de tirà. I això a les famílies els hi fa sentir una gran contradicció, perquè diuen, com és possible que nosaltres, que sempre hem intentat molt de diàleg, hem aconseguit tot el contrari, no? que és que certa tirania a vegades d'aquests nens que diuen que això s'ha de fer com jo dic i no m'enteneu, i això té a veure en què els nens necessiten límits. El cuidador, la seva figura és bàsica en els primers anys de vida, per descomptat, però sempre per marcar uns límits del que s'ha de fer i del que no s'ha de fer. Val? A mi em passava molt això, per exemple, amb les redaccions, quan era més petit. Redacció, tema lliure. I la gent començava a aixecar la mà, pot ser sobre això, pot ser sobre això, altre. En canvi, quan te deien redacció, tema, les sabates de color marró. Val? Quan hi ha límits, quan hi ha concreció, tots estan molt més tranquils. Val? Els nens necessiten límits. Val? És important que cada una de les famílies es miri cap a dintre, com estan funcionant com a família. Com un model més proteccionista i més permissiu, o com un model més dialogant, democràtic i de vegades també una mica més permissiu. Bé, és una lectura una mica que heu de fer cap a dintre. No? Quin model és millor, me demanareu? Al final depèn de nosaltres, no? Depèn de nosaltres, depèn de com són els nostres nens. Clar, el model proteccionista és genial si el nen sempre està en nosaltres, no? Clar, si jo tinc la plena confiança 100% de que no me separaré mai del nen, sempre estarà protegit, fantàstic. Ell estarà emocionalment molt ben regulat, per tant no hi ha cap problema. Però això no és real. No sempre estem amb els nostres nens. El model democràtic també comporta els seus problemes i les seves avantatges. Hi ha pares que són molt bons pares quan han de fixar límits i han de marcar molt, però els costa molt fer de pares quan han de començar a dialogar, ja quan ells són més adolescents. No sé, no? Només donar-vos aquesta imatge dels dos models de família.